Bona tarda. Content d'estar a casa, diguem, tant pel cantó de Cristina i Justícia com per Justícia i Pau. Jo crec que Cristina i Justícia és l'entitat que més ha fet de caixa de ressonància a Catalunya, amb diferència d'aquest relat alternatiu que vam intentar construir de manera col·lectiva una quanta gent i que vam batejar amb el nom de democràcia econòmica, perquè feia molts anys que fem un seminari pràcticament cada any monogràfic sobre aquesta qüestió, que algun de vosaltres inclús crec que pot ser que l'hagi fet alguna vegada. Per tant, intentaré tant com pugui dir el màxim de coses noves, però no sé si me'n sortiré i potser diré coses que en alguna mesura ja estan conegudes, però que espero que en qualsevol cas serveixin pel debat. Però en qualsevol cas, molt content d'estar aquí, puguem parlar d'això. Jo he volgut fer un exercici que és agafar la pregunta en la seva literalitat més estricta: és possible un nou model econòmic? I he intentat posar-me una restricció, diguem, un imperatiu, que és contestar la pregunta que se'm fa des del realisme. Perquè és molt fàcil aquest tipus de preguntes caure, com que estem en el món del pensament i en el món del pensament tot llisca, a diferència del món de la realitat en què tots són resistències, diguem, però quan un pensa i fa llibres i articles tot llisca, fàcil, no? Llavors, quan un respon a preguntes d'aquestes des de un, no, des d'una activitat a priori estrictament intel·lectual acadèmica, té el risc d'entrar en una deriva més utòpica del compte, diguem, no? Per tant, jo crec que sempre tenim l'obligació d'intentar contestar aquest tipus de preguntes des del realisme, que és una obligació justament d'aquells que volem transformar realment la realitat. Jo sempre dic que les esquerres tenen dos riscos: un excés de pragmatisme, que al final no transforma res, i un excés d'utopisme, que tampoc transforma res. I com que el que vol fer l'esquerra és transformar, doncs s'ha d'evitar tant un excés com l'altre, diguem, no? Seria el punt mig, la virtut aristotèlica. Molt bé. Llavors, agafar una pregunta en la seva literalitat, abans d'entrar en la democràcia econòmica, que és evident que hauria de ser un dels continguts de la meva exposició, el mòbil per controlar els temps, bueno, me l'hauràs de deixar tu perquè m'he quedat sense bateria per variar. El primer que m'he vist obligat a fer, diguem, inevitablement, un exercici que també a vosaltres segurament us ha passat, és aclarir de què estem parlant quan parlem de model econòmic. És possible un nou model econòmic? Molt bé, el primer que hem de fer és aclarir de què parlem quan parlem del vell model econòmic, perquè si ens preguntem per un nou model econòmic vol dir que l'estem contraposant al vell. La primera cosa que jo faig és preguntar-me si per model econòmic vell entenem, podríem entendre, per exemple, el neoliberalisme. Ara no entraré a fer una descripció acurada del que és el neoliberalisme. Si voleu, després hi entrem, diguem. En aquest cas, la resposta és possible un model econòmic nou en relació al model neoliberal? La resposta és sí, perquè existeix i funciona molt bé. I ara us explico una cosa que ja coneixem però que em semblava necessari posar-la al principi del relat, que és que hi ha països que funcionen d'acord amb unes regles del joc bàsicament no neoliberals, de cara endins. És a dir, el model econòmic portes endins d'aquests països no és neoliberal, i sabem que el referent en aquest sentit són els països nòrdics i escandinaus, on hi ha, recordem-ho, un cercle virtuós que no està fora del nostre abast. Per tant, ni que sigui per això, països com Catalunya, com Espanya, tenen encara molt camí a recórrer per marxar, diguem, del nivell d'injustícia econòmica en el que ara estem atrapats. Quin és aquest cercle virtuós que podríem resumir en quatre passes? Ja el sabem, però deixeu que us el torni a explicar. Una alta inversió en serveis públics que permet un nivell educatiu molt alt en aquests països. Això permet que les empreses basin la seva productivitat en la innovació, basin la seva competitivitat, diguem-ho així, en la productivitat, i la seva productivitat en la innovació. Les empreses molt competitives, aquests països estan molt oberts al comerç internacional, competeixen en el món de l'anxo, no? De l'anxo mar dels mercats mundials. Aquesta mateixa manera de generar la riquesa i la prosperitat en aquestes economies, que és per mitjà de la innovació i la productivitat basada en el capital humà, permet, molt important, un nivell d'igualtat en la distribució primària ja molt alt,
És a dir, què és l'interessant dels països nòrdics? Són molt igualitaris, però per què? Perquè hi ha molts impostos? No. Són molt igualitaris perquè el mercat de treball, d'entrada, el mercat de treball és el primer responsable de la distribució primària, diguem, no? Del que en diuen alguns autors, la predistribució. La distribució econòmica d'una societat, d'una economia, depèn de dos circuits, diguem, no? La predistribució i la distribució final, diguem, no? La predistribució qui la fa? El mercat de treball, els mercats financers. Molt bé. Doncs el mercat de treball d'aquests països, Dinamarca, per exemple, ha tingut durant molts anys, ara no sé quants anys encara, però durant molts anys es caracteritzava per tenir el salari mitjà més alt de la Unió Europea, salari mitjà més alt de la Unió Europea, la dispersió salarial més petita de la Unió Europea, que era fantàstic. El salari mitjà és el més alt i està tothom molt a prop d'aquest salari mitjà tan alt, fantàstic. I la quarta característica, no? El quart pas d'aquest cercle virtuós és que volen tenir un sistema fiscal molt progressiu, una alta pressió fiscal, que és la que permet tornar al principi del cercle i fer una bona inversió en serveis públics, que al seu torn donarà una alta productivitat, que al seu torn donarà un mercat de treball igualitari, que al seu torn, insisteixo, en la connexió entre el tercer i el quart pas, és possible, amb això no fem prou esment normalment quan pensem al model nòrdic, és possible aquest sistema fiscal amb tanta progressivitat en els països nòrdics, precisament perquè hi ha una determinada distribució primària. Dit molt malament, però perquè s'entengui. Tu pots posar uns impostos molt alts als molt rics si tens molt pocs rics. En canvi, és molt difícil posar uns impostos molt alts als molt rics quan tens una distribució primària molt desigual, que fa que hi hagi poques classes mitges. Què vol dir això? Que per posar que un sistema fiscal en general té una capacitat limitada per alterar les coses. Llavors tu pots fer que el sistema fiscal faci molta igualtat si ja treballa sobre un punt de partida que ja és molt igualitari. S'entén la idea? Per tant, és gràcies, veieu el cercle virtuós? Gràcies a que hi ha un determinat mercat de treball podem tenir un determinat sistema fiscal, gràcies a que hi ha un determinat sistema fiscal podem tenir uns determinats serveis públics que al seu torn són els que ens permeten tenir un determinat mercat de treball i el cercle virtuós es va retroalimentant. I per tant, és possible un nou model econòmic, si quan diem model econòmic parlem de neoliberalisme, la resposta que hem de donar és sí, sí que és possible, perquè hi ha països on funciona un model econòmic que fonamentalment no podríem identificar amb les característiques pròpies del model neoliberal. No? I em direu, teniu raó, i ho deixem pel debat, que un sistema així requereix d'unes determinades condicions culturals, requereix d'unes determinades condicions institucionals, d'un determinat disseny institucional, que les condicions institucionals estan al seu torn molt condicionades, molt influïdes per les condicions culturals, i tot això és veritat. Però amb aquesta qüestió, sense entretenir-me, jo sempre insisteixo que la cultura no es pot replicar d'una manera automàtica, és cert, no ens tornarem escandinaus de cop, però que les institucions tenen un grau de replicabilitat més alt que no pas la cultura, que és una cosa més abstracta, més jurídica, i que les institucions, home, millor si treballen sobre un determinat el terreny està abonat des del punt de vista cultural, però que no és absolutament imprescindible, perquè a vegades la relació entre institucions i cultura és al revés, és la cultura qui crea, és la institució qui crea cultura. Per què ho dic això? Poso un exemple perquè s'entengui. Perquè sempre, i alguns m'haureu sentit perquè ho repeteixo els últims anys de manera quasi obsessiva, els països del nord d'Europa, gran misteri, són els que tenen una pressió fiscal més alta i en canvi són els que tenen un frau fiscal més baix. Aquí tenim la pressió fiscal molt més baixa que ells, tenim un frau fiscal molt més alt. Com es fa? És que són luterans i calvinistes. No, no és perquè són luterans i calvinistes, és perquè tenen 5 vegades més inspectors fiscals per càpita que els països del sud d'Europa. És a dir, on hi ha menys infraccions de tràfic és on hi ha més guàrdia urbana. I els semàfors funcionen bé, m'explico? És que han posat més guàrdia urbana perquè són calvinistes, d'acord. Però en tot cas, tu, calvinista, no t'hi pots tornar. Però quintuplicar el número d'inspectors fiscals per càpita, això potser sí que podries plantejar-t'ho. I potser els teus nivells de frau fiscal acabaran sent similars als dels països del nord d'Europa. I per algun lloc has d'intentar provocar aquest cercle virtuós. Però en tot cas, hi ha una primera alternativa que la tenim ben a propet, que és la d'aquests països. En podríem dir una mena de
estat del benestar ben orientat al que són les condicions del segle XXI, un keynesianisme del segle XXI. Segona part, podríem dir, a veure, aquests països tenen un model econòmic no neoliberal, però estan treballant en un marc general que sí que ho és. És a dir, estan sotmesos als països nòrdics a una cosa característica del sistema neoliberal, que és la competència fiscal a la baixa entre estats. És a dir, en un entorn d'alta mobilitat del capital, sabem que els governs es barallen per veure qui baixa els impostos de manera més oberta, de manera menys oberta, però més aviat les dades dels últims 30 anys ens diuen que la pressió sobre el capital ha anat disminuint, la pressió sobre el treball o s'ha mantingut o ha crescut. Això és el que ha passat els últims 30 anys a l'OCDE, als països occidentals. I això té a veure amb les regles del joc neoliberals. Això té a veure amb aquesta carrera fiscal a la baixa. Tu no pots posar segons quin import de societats si el teu veí el té més baix. I si dins de la Unió Europea n'hi ha un que es diu Irlanda que el té del 10% o del 12%, doncs tens autèntics problemes per generar una tendència a l'alça amb un impost tan important com aquest. Poso aquest. Els països nòrdics també estan sotmesos a aquest marc, que és neoliberal. També estan sotmesos a la pressió d'uns mercats financers desregulats, que són font de crisi financera i aquí no cal que descobreixi res. No? Efectivament. Per tant, podríem dir, tu dius que hi ha una alternativa al model actual perquè hem dit que el model actual vol dir el neoliberalisme, que hi ha uns països que no són neoliberals, d'acord? Però aquests països podríem concloure que són illes dins d'un mar neoliberal, que estan operant, com que ja venien molt enfortits en la seva manera diferent de fer les coses, han resistit durant aquesta, no? Durant aquesta trentena, aquests 30, no? Ja d'aquí poc des del 73, sí, ja portem més de 30, de 30 anys, van haver els 30 gloriosos, no? Que eren els 30 anys keynesians, ara portem ja més de 30 anys neoliberals, o en què s'han anat imposant progressivament les regles del joc del consens de Washington. No? Doncs, deia, aquests països han resistit, però ells sols no constitueixen l'alternativa en la mesura que és molt difícil replicar aquest cercle virtuós socialdemòcrata dels escandinaus quan el marc general és neoliberal. És a dir, el que ha sigut possible és que els que ja tenien aquest model socialdemòcrata resisteixin. Ara, d'aquí a expandir-lo i que els que no el tenen el tinguin, és difícil de fer això, no sé si s'entén l'argument, amb un marc general neoliberal. Per tant, hauríem de dir, tornem a fer la pregunta, és possible un nou model econòmic? I ara la pregunta canvia, ja no és si hi ha algú que faci les coses d'una manera diferent, sinó podem canviar el marc general? Podem canviar el marc general, bàsicament neoliberal, per un marc general alternatiu? Com que he dit que contestaria les qüestions des del pragmatisme, afegeixo. Es pot canviar el marc neoliberal sense necessitat de sortir del que és el sistema econòmic capitalista? I la resposta que jo dono novament és sí. I aquí, per anar ràpid, perquè tampoc vull gastar més temps del compte amb aquesta primera part, la paraula màgica és Unió Europea. És a dir, per sortir del marc general en el que estan operant les economies nacionals, insisteixo, neoliberal, el que necessitem és elevar a escala superior les institucions democràtiques, per tal que les institucions democràtiques tornin a estar per sobre de les institucions econòmiques. És a dir, el que caracteritza el model capitalista socialdemòcrata és que al final la política té l'última paraula. El que caracteritza el model capitalista neoliberal, diguem, simplificant-ho molt, és que els mercats tenen l'última paraula. Doncs perquè la política torni a tenir l'última paraula, perquè les regles del joc del pacte social i les regles del joc bàsic, les regles bàsiques del joc econòmic, les determini la política, és a dir, la democràcia, necessitem supranacionalitzar la democràcia. Llavors aquí hauríem d'entrar en dues qüestions que estan a l'agenda en aquests moments. S'està avançant, ara, des del meu punt de vista, si de cas després ho discutim, a un nivell absolutament insuficient.
a una velocitat, amb una intensitat absolutament suficient, que són la unió fiscal, per fer servir el terme a l'ús, i jo més que parlar d'unió bancària, vull parlar de regulació del sistema del sector financer. Diguem, no? Quan diem unió fiscal, què volem dir? Doncs tot el que no s'està fent de la unió fiscal. Perquè la unió fiscal s'està fent la part, per dir-ho així, més neoliberal. La unió fiscal és una agenda doble, que té una part que consisteix en controlar, diguem, el dèficit o la coordinació pressupostària, diguem així, però hi ha una altra part de l'agenda que anomenem amb aquest nom, que es diu unió fiscal, que seria la més de caire precisament socialdemòcrata. Quin? L'harmonització fiscal. És a dir, s'ha d'avançar cap a l'harmonització fiscal a Europa, començant per l'import de societats, i hem d'anar a un import de societats europeu, un únic import de societats per un mercat únic. Si tenim un mercat únic on les empreses es mouen amb llibertat, l'impost de les empreses, que és l'impost de societat, ha de ser un impost únic. La unió fiscal és la part de la unió fiscal de la que menys es parla. Però resulta que jo crec que des de les forces progressistes és la part a la que hauríem de donar màxima prioritat. L'altra part de la unió fiscal en la que ens hem de fixar és la construcció d'un tresor europeu que ens permeti tenir bons europeus, els famosos eurobons, que ens permeti endeutar-nos sense córrer riscos. I això passa pels eurobons i només pots fer polítiques contracícliques, que són les polítiques clàssiques keynesianes en aquests moments a Europa, si tu disposes de la possibilitat d'endeutar-te de manera mancomunada al conjunt dels països que formen part d'aquest mercat. Per tant, harmonització de l'impost de societats, eurobons, taxa Tobin, d'acord, és a dir, impostos sobre el capital financer, també amb això s'està avançant, va entrar en vigor l'1 de gener la directiva de la Comissió Europea, segons la qual la taxa Tobin ja és una recomanació de la Comissió al conjunt dels estats europeus, i ara ve la fase, sabeu que el sistema comunitari és molt complicat, en què els estats estan obligats a transposar aquesta norma comunitària a la seva legislació interna. És a dir, tots els estats que van aprovar la taxa Tobin, diguem, ara tenen un temps X per convertir això en norma nacional, i quan sigui norma nacional, aquesta norma comunitària que ja va entrar en vigor l'1 de gener passarà a ser efectiva. Però s'està avançant, d'acord. Una altra qüestió bàsica de la unió fiscal, la reforma fiscal, no sé quin nom se li ha posat, la supressió dels paradisos fiscals, en relació als quals Europa és la campiona absoluta. És a dir, dels 5 paradisos fiscals més importants del món, 3 estan a Europa. El qual no vol dir que estiguin dins de la Unió Europea. Un és Luxemburg, l'altre és Suïssa, l'altre és la City de Londres. Tot això és el que ens permetrà canviar el marc que tenim ara, que és un marc fonamentalment neoliberal, per un marc més aviat keynesià o més aviat socialdemòcrata. Ho dic perquè veiem que les coses que s'han de fer són molt difícils, però molt realistes, molt possibles. És a dir, depèn només de la correlació de forces, estrictament. No? Hi ha una altra cosa, no m'hi vull entretenir tampoc, que s'ha de fer per canviar el marc, que és la regulació del sistema financer. I això són paraules majors, això s'ha fet a Europa menys que als Estats Units, als Estats Units s'ha fet poc, doncs a Europa s'ha fet menys, i això es debat molt, però s'avança poc, perquè la capacitat de pressió del sector financer sobre els governs és molt, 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 molt gran, molt gran. Tan gran com us imagineu, perquè us imagineu que és molt gran, i una miqueta més. Però ja us imagineu que és molt gran, diguem, no? Perquè què hauríem de fer si féssim les coses com s'han de fer? El que diu un senyor tan, diguem, poc celebrat com el senyor Stiglitz, que és Premi Nobel, i que va ser conseller del senyor Clinton. Això ho sabem, que diu no poden haver-hi bancs sistèmics, no poden haver-hi bancs massa grans per caure. Un país és un exemple de bancs sistèmics, és Espanya i Catalunya. Són, en aquest sentit, són paradigmàtics. Un banc sistèmic és un banc que tothom sap que no pot fer fallida, perquè si fa fallida s'emporta l'economia d'aquell país tota de cop a darrere. Doncs aquests bancs no han d'existir. I això avui és quasi, quasi militant al partit trotskista. Però això és keynesianisme normal.
És liberalisme normal, perquè l'únic que volem és que els bancs que ho fan malament facin fallida, igual que les sabateries que van malament facin fallida. I que el govern rescati els dipositants, això sí, però el banc que faci fallida. I tenim un sistema financer pervers en què el mal, fixeu-vos, el mal no ha sigut, i amb això no hi entro perquè podríem estar-hi molta estona, el mal no ha sigut un dèficit d'intervenció pública, contra el que diem normalment quan critiquem el sistema financer, diem que està desregulat, no està mal regulat, o està mal intervingut, perquè el que hi havia en el sistema financer és que vam suprimir les intervencions keynesianes que es dedicaven a garantir que el sector financer fos prudent i es dediqués a fer la seva feina, que és garantir el crèdit a les empreses, i vam posar unes intervencions públiques absolutament perverses que el que fan és fomentar el risc moral, que se'n diu, dels bancs. Que és, jo me la jugo, si em va bé, em quedaré els beneficis, i si em va malament, paga papà. Això és el que ha estat fent el sector públic en relació al sector financer, protegir-lo generant el que es coneix en ciències socials, no?, com actituds de risc moral, és a dir, assumir, diguem, comportaments injustificats perquè saps que tens una protecció, en aquest cas pública, que et permetrà ser responsable. Bueno, ho deia perquè sortir del marc neoliberal vol dir fer coses tan grosses com treballar perquè cada vegada els bancs siguin menys sistèmics. Hi havia un governador d'un banc central, que era el d'Anglaterra, que quan la crisi del 2008 va dir si hi ha bancs massa grans per caure en un sistema capitalista és que són bancs massa grans per existir. Doncs això. Governador d'un banc central, a més de l'anglès, diguem, podem imaginar, governador d'un banc central, i més si és el banc central anglès, doncs tendeix a ser un senyor bastant inserit en el sistema. Hi ha moltes més coses que s'haurien de fer en el sector financer que ara no hi entro. La regulació dels derivats, la regulació dels sous dels directius del sector financer, que tenen una, són una, diguem, una font estructural de responsabilitat, més enllà de que aquell directiu sigui responsable o no sigui responsable, és a dir, no sé de què va l'economia cívica. El que sé segur és que el problema del comportament dels directius del sector financer no s'arregla amb civisme ni amb virtut. S'arregla canviant les regles. I quines, en aquest cas? Les de la remuneració. Perquè tots els bonus que cobren els directius del sector financer estan orientats a que els directius del sector financer es dediquin a cometre temeritats una darrere l'altra. Per tant, és un problema sistèmic, no és un problema ètic ni moral, és un problema de disseny, de regles del joc. No? Hi ha més coses, Totes aquestes coses que els bons keynesians d'avui, els Stiglitz, els Krugmans, doncs estan obsessionats amb aquestes coses. És a dir, tornar a fer allò que ja va fer el Roosevelt, no?, i el Keynes, diguem, no? Separar la banca comercial de la banca d'inversió, que una compti amb la protecció pública i l'altra que faci el que vulgui però que no compti amb la protecció pública, regular els fons dels hedge funds, etc. És a dir, tenim una gran batalla per deixar enrere el vell model econòmic, diguem, no?, que és construir un marc socialdemòcrata, per dir-ho així. Un marc socialdemòcrata vull dir treballar sobretot a l'esfera fiscal i a l'esfera financera. Molt bé. Però deixem el Keynes i l'Stiglitz. Per cert, que en relació a això, Llorenç, no sé llegir el temps del... On està el temps? És això? No és això, vale, perfecte. Estava del revés i no veia bé els números. Per tant, a la primera pregunta hem dit, perfecte, és possible un nou model econòmic? Si el nou model econòmic és una economia socialdemòcrata, la resposta ja existeix. Tornem a fer la pregunta. Existeix als òrbits. És possible un nou model econòmic? Si el model econòmic és canviar el marc general neoliberal per un marc general socialdemòcrata, per dir-ho així, des del realisme, sempre des del realisme. La pregunta és, no existeix, però podria existir, perquè totes aquestes reformes que he posat sobre la taula no són impossibles. És que, és més, o ens proposem aquestes reformes o no sé quines reformes ens volem proposar. Perquè o proposem aquestes reformes o ens quedem com estem. Per tant, si algú té intenció d'intentar fer alguna cosa, fem això. Perquè és l'únic que té interès, diguem, de ser fet des del punt de vista de canviar, millorar el que són els nostres sistemes econòmics. La pregunta que podríem fer és, podria existir aquest model nou, aquest marc general? Ho he centrat en Europa, perquè em semblava el més clar, però podríem agafar el magnífic document, diguem, de la Comissió Pontifícia sobre la regulació del sector financer i l'autoritat mundial. Ja sé el mateix que estava dient,
però aplicat a l'esfera ja global. És a dir, una autoritat mundial que es dediqui a controlar doncs, els bancs sistèmics d'escala internacional, els derivats d'escala internacional, la taxatòmina d'escala internacional, és a dir, la democràcia per sobre. Molt bé. La pregunta que podríem fer en el cas d'Europa és si es podria fer, perquè no es fa. Jo crec que l'obligació que tenim tots aquells que treballem per la transformació del sistema econòmic és intentar posar-ho al centre del debat, que els partits d'esquerra, de centre-esquerra, els partits democristians que vulguin tornar als orígens del que és la doctrina social, etc., doncs agafin el lideratge i encara ara, sincerament, a mi em costa entendre perquè una part dels dirigents de l'esquerra europea política, perquè l'esquerra social crec que amb això s'està posant més les piles. Perquè una bona part, una majoria, diria, dels dirigents de l'esquerra europea no sé si estan posant tot el en sèrio que caldria amb aquesta qüestió, diguem, no? Molt bé, anem a la democràcia econòmica. Tornem a la pregunta. Potser no serà un quart d'hora, però no seran més de 20 minuts, eh, Llorenç? No et faré patir gaire avui. Tornem a la pregunta. És possible un nou model econòmic? Si quan diem vell model econòmic ja no ens referim al neoliberalisme, sinó que ens referim al capitalisme, sigui quina sigui la seva versió, sigui quina sigui la seva versió, la pregunta es torna més complicada, però ja sabeu, és com aquelles pel·lícules que es m'acaben, diguem. La resposta, des del meu punt de vista, també és sí. És possible un sistema econòmic nou si pel sistema econòmic vell entenem el sistema capitalista? La meva pregunta, la meva resposta entrada és sí. Primer, per una qüestió de rigor científic. És a dir, em sembla que va contra tota l'experiència acumulada per les ciències socials al llarg de centenars d'anys, des que existeixen ciències socials, des del Renaixement. Allà hi ha un inici incipient, diguem, de mínima sociologia i de mínima psicologia, i afegiríem la filosofia clàssica com a l'arrel última de les ciències socials, diguem. Em sembla que contra tot el que ens han dit les ciències socials, per tant, al llarg dels últims segles, pensar que la història dels sistemes econòmics hi ha un bon dia que s'atura. La tesi de la fi de la història del Fukuyama no és que sigui de dretes o d'esquerres, és que em sembla poc científica, diguem, perquè va contra la lògica de les coses. Un pot dir, no, és que les institucions fonamentals del capitalisme no variaran. Propietat privada del capital, els mercats, lliure competència, i per tant sí que hi haurà canvi econòmic, però més des del punt de vista de la tecnologia, de les forces productives, perquè són les institucions jurídiques, per cert, no? Que regulen i defineixen el sistema capitalista, aquestes seran permanents i ja sembla poc científic plantejar les coses en aquests termes si ho mires des del punt de vista de la història econòmica, que fan història econòmica a la humanitat. Des dels grans imperis fins als nostres dies. Home, aquests més aviat tendeixen a pensar que el capitalisme pot ser superat, igual com ho va ser l'economia feudal. Queden restes de regles del joc feudals a les nostres economies? Sí, esclar, que en queden, d'acord. Amb una idea d'una economia diferent seguirien havent-hi restes d'una... Sí, esclar, seguirien havent-hi restes de regles del joc capitalistes, per suposar. Jo crec que sí. Llavors, jo crec que aquí l'interessant no és pensar en termes de contraposició de hi ha un sistema que és el capitalista amb les seves variants neoliberal, socialdemòcrata, hi ha un altre sistema econòmic, a saber, el Llorenç hi ha avançat, és la democràcia econòmica. Llavors, què els diferencia, diguem, i per tant com s'oposen entre ells, també està bé fer-ho així, però jo crec que és més científic, diguem, no? Més d'acord amb el que ens han ensenyat les ciències socials, entendre aquests dos sistemes econòmics com els extrems oposats d'un continu. Per tant, el blanc i el negre i una escala de grisos. I la qüestió és doncs, si hi ha possibilitat d'avançar en aquest continu amb la direcció que ens allunya del capitalisme i que ens apropa a una altra cosa. Una altra cosa que alguns de nosaltres considerem que inevitablement haurà de seguir tenint el mercat com a institució principal. Perquè entenem que això sí que és una lliçó important que ens ha donat la història econòmica, diguem. El mercat és important perquè un sistema econòmic funcioni bé. En aquest sentit, podria estar d'acord amb molts liberals que tenen aquesta idea també com un dogma de fer. No? Però
no tots els mercats del sistema de mercat, diguem, no? Quan dic el mercat, vull dir aquell mercat on es troben les empreses amb els consumidors, que és el mercat de béns i serveis, o les empreses entre elles, que és el mercat de béns i serveis, no? Però hi ha una sèrie de teòrics, ja ho sabeu, que fa rato, i això no és una aportació del Toni Comín, sinó d'una sèrie d'economistes, de sociòlegs, de filòsofs polítics, etc., dins de la filosofia política, que fa rato que diuen és imaginable un sistema econòmic alternatiu al capitalisme, que seria un sistema de mercat, però que seria un sistema de mercat no capitalista, perquè hem de desacoplar, això que m'heu sentit a dir tantíssimes vegades molts de vosaltres, desacoplar el concepte d'economia de mercat del concepte d'economia capitalista. Perquè ni que sigui a nivell conceptual són coses diferents. Són coses diferents. No? Jo aquí torno sempre a una idea una mica inspirada en Mounier, que m'agrada molt, quan Mounier diu la socialdemocràcia ha fet la mala síntesi entre el capitalisme i el socialisme. Diu ell, no? Diu, perquè el capitalisme, no ho diu així, Mounier reinterpretat, Mounier versió Toni Comín. El capitalisme són dues coses, no? Són la propietat privada del capital i és el mercat, com a mecanisme d'intercanvi. Molt bé. I en aquí Mounier, directa de connexió directament amb el marxisme, que la propietat privada del capital és la mà de tots els mals. Això és la connexió directa Mounier-Marx. Molt bé. I el socialisme són dues coses. La propietat social del capital, la col·lectiva i l'Estat. I el que ha fet la socialdemocràcia, el que ha fet el segle XX, és agafar els dos mals, per dir-ho així, perquè tampoc hi havia altra manera de sintetitzar les dues tradicions o d'ajuntar les dues tradicions, de dir, escolta, en un sistema en què el que tenim és una font de desigualtat econòmica tan brutal com la propietat privada del capital, particularment el capital financer, li posem l'Estat com una força correctora, diguem, no? Però aquí, diu Mounier, des del punt de vista antropològic, t'estàs quedant amb el pitjor de cada casa, diguem, no? T'estàs quedant amb l'avarícia, diguem, no? Amb la pulsió egoista, l'individualisme possessiu, que troba la seva institució més rocosa en aquesta idea de la propietat privada del capital, els mercats financers, les borses, etc. I et quedes amb el pitjor de l'altra casa, que és la burocràcia. La impersonalització, la irresponsabilitat, l'administració, diguem, com la podrien criticar els neoliberals quan diuen l'Estat és el problema, no? Molt bé. I al costat d'aquesta mala síntesi podríem pensar la síntesi alternativa entre les dues tradicions. Podríem pensar la bona síntesi. La bona síntesi és quedar-se de cadascú el més interessant. Del capitalisme al mercat, de la tradició liberal al mercat, no la propietat privada al capital. I de la tradició socialista, la propietat social del capital, però no l'Estat. Per què? Dient-ho d'una manera una mica sintètica, però encara he d'anar enfilant al final, oi? Podríem dir que aquí el drama de la història econòmica moderna és que el capitalisme ha arruïnat les millors intencions del liberalisme, i Adam Smith estaria bastant d'acord, i Locke més. És a dir, els pares de la cosa estarien bastant d'acord. De la mateixa manera que l'estatalisme ha arruïnat les millors institucions del socialisme, les millors institucions no, les millors intuïcions del socialisme. Doncs podem fer un socialisme no estatalista? Podem fer un liberalisme no capitalista? Aquesta és una mica la idea, no? Dels Mouniers i de molts d'altres, diguem, no? I què ens surt? Quan plantegem la qüestió en aquests termes, ens surt doncs, que hi hauria com una mena de referència, un marc general, que seria aquest nou model econòmic alternatiu que n'hauríem de dir doncs, socialisme de mercat, o sistema de mercat socialista, o sistema socialista de mercat, o més igual, i si voleu dir d'una altra manera, el nom és el de menys. Trobo que el socialisme de mercat és descriptiu, és un sistema de mercat amb propietat social. Res que no porti 200 anys dient la doctrina social de l'Església, quan insisteix en la tercera forma de la propietat, al costat de la propietat estatal i de la propietat privada, diu, la vorem exercens, ho va tornar a explicar, ja ho havien explicat abans, i des de llavors fins ara ho han explicat moltes altres encícliques, però allà ho diu d'una manera molt ben endreçada, dir, és que a més de la propietat estatal i de la propietat privada, hi ha la propietat social.
Bueno, però la propietat social apunta a això. Si la penses en termes de sistema econòmic, apunta a això. Apunta a l'economia, que en podríem dir el sistema de socialisme de mercat. Tot això, home, tot això doncs, lliga amb Joan 23, però sobretot lliga amb el nostre amic, oi? El Bergoglio, quan té, diguem, la potència comunicativa i la potència pedagògica de dir les coses pel seu nom i dir que des del punt de vista de l'Església el capitalisme és injust en la seva arrel. Que és estructuralment injust, vol dir que no pot no ser injust. El Papa diu una cosa que a mi em sembla tan necessària, però a molts els deu semblar tan estrident, com que el capitalisme no pot ser just. I què vol dir? Podem intentar que sigui el menys injust possible, però no pot ser just perquè, diu el Papa, és injust en la seva real i, a més, després afegeix allò que el capitalisme mata i tot això. En relació a això, quatre notes finals. Socialisme de mercat, diem, no? A mi m'agrada, bueno, m'agraden diverses coses, m'agrada pensar que tot això no és un invent ara de, mira, d'uns quants, sinó que vas rascant al llarg de la història del pensament i o de la història del canvi de les forces socials, hi ha muntanyes de referents que, d'alguna manera, han anat intuint aquesta mena de tercera via, aquesta autèntica tercera via, diguem, no? Perquè, si un es mira, per exemple, la història de la socialdemocràcia, principis del segle XX, no? Primer hi ha una primera escissió dins del moviment socialista, entre els comunistes i els socialdemòcrates. Molt bé, però els socialdemòcrates al seu torn també estaven dividits en dues famílies. L'ala esquerra i l'ala dreta. Què els distingia? Que l'ala dreta deia farem reformes per fer el capitalisme més just. L'ala dreta de la socialdemocràcia. L'ala esquerra de la socialdemocràcia deia farem reformes des de les institucions liberals, diguem, des del sistema democràtic, des de l'estat de dret, des del polipartidisme, des d'un punt de partida capitalista, i aquestes reformes, per acumulació, ens poden acabar portant a transcendir el sistema capitalista. Per tant, no és un plantejament revolucionari en el seu mètode, però sí que vol ser un plantejament revolucionari en el seu objectiu final, diguem, no? Això era molt dels anys 20 i dels anys 30. Després de la Segona Guerra Mundial s'acabó la festa, perquè desapareix aquesta a l'esquerra de la socialdemocràcia i només queda l'altra. Només queda a la dreta de la socialdemocràcia, diguem, això perquè els agradi la història, diguem, amb unes gotes conspiratives, diguem, amb l'inestimable ajuda del senyor John Ford, del senyor Pius XII i de tots els que es van dedicar a tutelar la redacció de les constitucions europees de postguerra que estiguessin objectivament orientades a aquesta visió que era la pròpia de l'ala dreta de la socialdemocràcia. No? És a dir, cauen una sèrie d'articles que havien existit a les constitucions de preguerra, que són els que expliquen què s'ha de fer amb la funció social de la propietat. És a dir, com les constitucions de preguerra parlen de la funció social de la propietat és una cosa, com en parlen les constitucions de postguerra és una altra, i tot això compta, diguem, amb un cert pacte entre les democràcies cristianes, a les quals s'acullen, diguem, les forces del capital escarmentades per el que acaba de passar a Europa, de dir, ostres, en alguns casos vam apoyar els dolents, vam apoyar Mussolini a Itàlia, vam apoyar el Hitler a Alemanya, llavors passen pel confessionari, que aquest confessionari és la democràcia cristiana, demanen disculpes, però la democràcia cristiana s'encarrega de salvaguardar alguns interessos d'aquest capitalisme. La millor manera és blindar constitucionalment que els límits arriben fins on diu l'ala dreta de la socialdemocràcia, diguem, però allò de que les reformes democràtiques podien dur a transcendir el capitalisme, no. Perdoneu per la nota històrico-constitucional, diguem, no? És un tema interessant. Jo el que crec és que avui el que tenim és una economia molt diferent de totes aquestes economies que hem tingut històricament, que és l'economia del coneixement. Jo sempre, ja sabeu, ho he sentit moltes vegades, vaig acabant dient, crec que la manera d'avançar cap a aquesta, si voleu, certa utopia, que seria aquest model, no?, d'aquesta d'inspiració munieriana, personalista, aquest socialisme de mercat, doncs és estirar el fil de l'economia social, estirar el fil del cooperativisme, estirar el fil de la banquètica,
Estirar el fil dels moviments del consum responsable, estirar el fil de tot el que us hem parlat a la taula rodona anterior i per tant jo no hi entro, diguem, no? Però aquí hi ha uns fils que, en relació a això jo sempre dic, seria tan poc rigorós decidir que segur que ens portaran més enllà del capitalisme com decidir que segur que no ens poden portar més enllà del capitalisme. És a dir, jo crec que en el rigor intel·lectual en aquest tema, en aquesta pregunta, és estirem el fil d'aquestes realitats i fins on ens portaran. Hi ha dues respostes i les dues ens semblen intel·lectualment o científicament inacceptables. Una resposta diu, és segur que si estirem aquest fil acabarem matant el drac. I un dia la princesa quedarà lliure i al món ja no hi haurà capitalisme, no és segur. Però l'altra, que és la que ens sembla sèria, l'altra resposta, que és la que ens sembla sèria, és igual de poc sèria que la primera. És segur que estirant aquest fil no podrem matar el drac. I és segur que estirant aquest fil no podem arribar a transcendir les regles bàsiques del joc econòmic. I vostè què sap? I vostè com ho sap? Perquè hi ha respostes, per sort, en la història social, que només es poden donar des de la praxi. I per tant, quan lluny ens porti aquest fil, només ho podrem pronosticar, no ho podrem pronosticar, de fet, només ho podrem contestar des de la pròpia acció i des de la pròpia experiència. Diguem, no? Jo crec que això és molt important. Aquest fil, jo crec que el que hem de fer és estirar-lo tant com puguem i només així sabrem fins on ens porta. Diguem, no? Crec que és important que tinguem clar quines són les claus d'aquest món que jo dic que hem d'estirar. Jo diria que són dues claus fonamentals per resumir-ho, que és al final el que ens fa una economia humana, que ens permeti tenir una vida digna, que és els dos grans criteris, democràcia i igualtat. És a dir, democràcia en els procediments, democràcia en la propietat, propietat social, i igualtat en els resultats, diguem, igualtat en la distribució. Per tant, democràcia en l'empresa, tot el que serveixi per reinventar el fet productiu per tal que en si mateix sigui més distributiu i més fratern, diguem, que dirien els de l'antroposofia. El principi de l'economia antroposòfica és la fraternitat, perquè, doncs, això. No? Crec que és important que tinguem clars quins són doncs, els dos indicadors, els indicadors principals. Crec que és important que aquesta realitat tan dispersa que heu vist a la taula rodona anterior li posem un horitzó sistèmic. És a dir, a mi m'agrada parlar de democràcia econòmica, el socialisme de mercat, no perquè sigui una mena d'elucubració teòrica molt entretinguda, sinó perquè crec que fa una aportació bona que aquestes realitats que estan lluitant cada dia de manera dolorosa contra la realitat, valga el joc de paraula, realitats alternatives que lluiten contra la realitat capitalista, però tots realitats, tant els uns com els altres, els és bo tenir un referent sistèmic. És a dir, ei, potser el que estem fent no és només ser l'excepció. Jo em sento excepció, jo faig banca ètica, em sento excepció, jo faig cooperativisme, em sento excepció. Però l'horitzó sistèmic el que fa és dir-los aquestes realitats. A lo millor no sou només excepció, sinó que a lo millor sou anticipació. No sou excepció d'un sistema capitalista, sinó anticipació d'un sistema nou. L'horitzó sistèmic aporta això. I l'altra cosa i última que dic és que hem de ser conscients que està ple, molt més ple del que un es pensa, d'autors de diferent mena, condició i família que en aquests moments estan manifestant un gran interès per aquesta realitat, per aquest fil de l'economia alternativa, social, cooperativa, etc. etc. Des dels keynesians de tota la vida com Stiglitz, fins als altermundialistes de tota la vida com el Hessel, fins als acadèmics més rigorosos i més avorrits com el, jo què sé, com a Wilkinson i la Pickett que van fer aquest llibre tan important sobre la desigualtat, tothom en algun moment acaba dient, ei, potser el segle XXI, com que estem en un entorn en què el coneixement és fonamental, el que hem de fer en una economia del coneixement és reinventar justament tot el que històricament havíem agrupat sota, diguem, l'etiqueta de l'economia social, del moviment cooperatiu, etc. Doncs anem a reinventar això en la clau de l'economia del coneixement. Està ple d'autors que estan parlant d'això. I això no vol dir res, però vol dir molt, perquè vol dir que és una intuïció a la que estan arribant persones molt diferents, de disciplines molt diferents i d'escoles molt diferents, vol dir que és una intuïció com a mínim que val la pena de ser considerada. I de moment ho dic.
Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Toni. Ara tenim una estona per fer les preguntes que puguem tenir una mica de diàleg. El Josep Maria, hasta aquí hi ha una i dues persones i tres. Comencem amb aquestes tres i després farem, si dona temps, una... Apreta una estoneta al botó per sota, de sota. Apreta uns segons, dos. Sí. No. Sí. Val, no, m'ha agradat molt que parlessis del concepte de socialisme de mercat, perquè justament des del Deng Xiaoping, com ells es defineixen, és com un socialisme de mercat. A veure, llavors, jo vaig començar a anar a partir del 2009 per entendre-ho, perquè vaig veure què fan, no? Llavors, el tema mercat a nivell Laoban, que és petit propietari, micro i tal, ho tenen molt clar i els hi ha servit per fer tot el progrés que han fet. Ara ve el problema, és a dir, ara han de fer l'altra part, és a dir, el socialitzar. Llavors, ells, clar, què defensen? Defensen la democràcia econòmica. Diuen, nosaltres no tenim democràcia política, però el que no podem tenir és 1.450 milions de gent morint-se de gana. Aleshores, bueno, només volia saber com ho veus això, perquè jo precisament vaig a la Xina cada any per veure què passa aquí, no? Perquè... Bé, jo potser també voldria, diguéssim, reflexionar d'una manera conjunta amb l'anterior taula i amb aquesta. Ara els textos de batxillerat, d'humanitats, també parlen de la responsabilitat social corporativa, cosa que quan jo estudiava economia ni se'n parlava. No? I això vol dir que des del punt de vista social sí que hi ha una realitat d'unes preocupacions de fons, però que són preocupacions que l'experiència s'encarrega de dinamitar, perquè doncs, l'Arcadi Oliveres ahir mateix ens deia que les diferències, bueno, no solament l'Arcadi, sinó l'experiència també ens diu que les diferències doncs, cada vegada són més extremes i per tant, en un temps de crisi com estem, doncs, a més són ofensives per la major part de la població. Jo el que volia remarcar és que jo una actitud, diguéssim, sostenible, perquè això que tu acabes de dir, de que sí que és possible i que sí que pot ser anticipació, jo crec que això doncs, també requereix d'aquesta actitud, diguéssim, per un cantó de convenciment, però per l'altre també de prevenció i de ser sostenible perquè realment pugui inserir de veritat en la societat. Jo crec que aquest és un element que volia simplement remarcar. I aquí el 3, faré la tercera que està aquí al passadís al mig. Sí, bona tarda. Deies, professor Comín, deies, a veure si els partits es posen les piles. Doncs aquí han vingut sobtadament un diputat autonòmic i el president provincial del Partit Popular a Barcelona a escoltar i aprendre, i jo crec, sincerament, que m'ha après, jo he pres moltes notes i fins i tot puc subscriure moltes de les coses que has dit i ens agradaria poder mantenir una comunicació amb tu. M'ha agradat també m'ha semblat una conferència molt suggestiva i també pragmàtica. Potser al final comentaré alguna crítica, també per donar un punt crític. Al final ja lliscat una mica cap a altres punts, però en qualsevol cas, de veritat, que estic molt content. Sobre el tema de risc moral, penso que és una noció molt interessant i que, de fet, clar, el que em fa preguntar és si la crisi s'ha debut a una manca de liberalisme, o sigui, un excés de liberalisme o una manca de liberalisme, perquè el que hem fet és justament no aplicar el sistema liberal i dir, si un banc fa fallida, doncs que faci fallida. Però clar, aquí el que hem fet és trampa, és guanyar i assumir els avantatges dels riscos, però no assumir les possibles pèrdues dels riscos. Voldria també saber si podries desenvolupar una miqueta aquest concepte, perquè jo no l'acabo d'entendre, de capital social, perquè en
tinc capital privat, tinc capital estatal. Exactament com entens aquest capital social, si és organització, si és un grup de gens que s'organitza i posen en comú un capital, no el tenia tan conegut aquest concepte. I, per tant, sobretot les meves felicitacions. Alguna idea potser de contrapunt? Home, no, jo crec que com a historiador, també sóc historiador, clar, tu dius, aquí hi ha el sistema capitalista, hi ha l'alternativa que és la socialdemocràcia. El que no hi ha hagut és cap referència al que ha estat l'alternativa durant molts anys i decennis, que ha estat un comunisme també i un sistema centralitzat molt brutal, no? I quan deies alguns, el gran capital es va donar que havia optat pels dolents, que era el feixisme. Home, no només hi havia uns dolents en aquella època, no? Però només hi havia uns dolents. I per altra banda, també crec que és bo, quan parlem del capitalisme, no sé si mata o no mata, però també produeix molta riquesa. El sistema liberal ha creat molta riquesa al món i no conec cap altre sistema econòmic que n'hagi produït tanta i que hagi fet sortir a la meitat de la població del món de la riquesa aquests darrers anys, de la pobresa aquests darrers anys. I aquí no sé si hi ha un excés de maniqueisme. En qualsevol cas, com dic, jo prenc molt bona nota, em sembla que dones en el clau en moltes coses, nosaltres estem aquí per aprendre i t'agraïm la teva conferència. Molt bé, gràcies. I ara contestar aquest paquet de les tres i després. No havia pagat, no l'havia pagat. Molt interessants les tres preguntes i vaig en l'ordre, que és el que intento fer normalment. Començo amb la Xina. Sí, aquesta comparació, diguem, ja me l'havien posat sobre la taula alguna altra vegada. De fet, és que m'ha fet gràcia, no ho dic perquè recordo una conversa fa molts anys amb el Felipe González, persona a la que he tractat contadíssimes vegades, però una de les poques vegades que vaig tenir l'ocasió de parlar amb ell em va donar per explicar-li que en el món del pensament existia una alternativa més enllà de la socialdemocràcia, que es deia socialisme de mercat, i diu, sí, esto lo de los chinos. I deia, no es lo de los chinos. Aunque el nombre coincida, no es lo de los chinos. Doncs ja no va voler aprofundir més i es va posar a parlar d'altres coses. Però a nosaltres que sí que podem aprofundir, sabrem coses que ell no va poder aprendre, diguem, perquè no va seguir escoltant. Que és a dir, jo diria que si ho mires des del punt de vista del sistema econòmic, el que és la Xina és, més enllà de que en l'esfera política no hi ha democràcia, diguem, però des del punt de vista de l'esfera econòmic no és un tema que hagi treballat moltíssim, però sí una mica. El que tindries és un sistema que és la meitat capitalista i l'altra meitat encara és comunista. Això és el que tens a la Xina. Per tant, tens un sistema que ja està funcionant amb les regles de la propietat privada del capital, del mercat, de la inversió estrangera, i unes empreses, que encara són empreses públiques, que encara compten amb la regulació, diguem, pròpia d'un sistema de planificació, pràcticament de planificació centralitzada, de preus determinats pel govern, etc. Bancs. Doncs bancs que encara són de l'Estat. Com passem aquests bancs a la borsa? Home, doncs encara, així està el yuan que no es pot liberalitzar, fins que tu aclareixis què fas amb la banca, que aquí en diríem pública, però clar, allà pública sí, perquè era la banca, diguem. I per tant, poc a veure amb la idea de fer un sistema on el mercat sigui la institució central, però on la propietat sigui social, perquè justament a Xina et trobes, jo dic, el sistema de mercat té com a forma principal de propietat, i després ho explico, el que en podríem dir la propietat social. I en canvi a Xina tens mercat i dues formes de propietat, la propietat privada capitalista i la propietat pública. Això és el que tens a la Xina. Per tant, seria també lo del Monnier, la mala síntesi del capitalisme i l'estatalisme, però amb una versió molt diferent del que ha estat la mala síntesi en el cas de la socialdemocràcia europea, diguem, I tant. Això és una altra cosa.
Sí. Et donaré raó. Et faré una confessió, a més. Bueno, una menys una confessió, diguem-ho. Nosaltres, tot el llibre del que parlava Llorenç, que és aquest que vam titular Democràcia Econòmica, cap a una alternativa al capitalisme, és el llibre sobre el qual fem el seminari Aquesta nit i justícia, i sobre el qual hem fet conferències de justícia i pau, i que ja fa anys que ronda, i que ja, sí, que ja ha fet la feina que havia de fer aquest llibre. Està inspirat en la part més de teoria econòmica, no el model, està inspirat en un autor nord-americà que es diu David Schweiker, que ha estat introduït en aquesta ciutat gràcies a Aquesta nit i justícia. Molt bé. I la Mica Schweiker, finalment, després de tants anys de llegir-lo amb interès, doncs vam tenir l'ocasió de conèixer-lo, va venir a Barcelona. Ara anem bé de temps, perquè les preguntes... Tampoc entrem a l'anecdotari, el Felip i l'Schweiker, però deixa que t'expliqui això un moment, perquè té relació directa amb el que tu m'estàs explicant. I l'Schweiker vam veure, quan va arribar aquí, que el seu currículum tenia una cosa una mica estranya, que era una quantitat infinita de conferències a Xina els últims 4 anys. David, què passa que va estar a Xina? No, és que el de Xina és impressionant, perquè Xina, el partit té corrents, 3 més, però com a mínim 3. I nosaltres hauríem de canviar els conceptes, les equiparacions de conceptes, perquè quan nosaltres, quan ells diuen partit, estan parlant del que nosaltres anomenem la paraula estat. I quan ells diuen corrents, estan parlant del que nosaltres anomenem partits. Perquè com que no hi ha un partit, però al final el pluripartidisme, diguem, s'expressa en forma de pluricorrentisme dins del Partit Comunista. I en allà hi ha dos grans corrents, que són més potents, no? Que són els modernitzadors, que estan pel capitalisme, i els a l'esquerra figura, que són els conservadors, que estan per mantenir el Mao i tota la propietat pública, i les empreses de la banca pública no me la toquis i tot això. I però ha sortit una tercera corrent que no vol saber res de la vella economia de planificació central, però que ja sap que això el capitalisme té problemes sèrios. I aquests estan buscant, i són el més petit dels partits, és a dir, de les corrents. Són el més petit, la New Left, seria així. És la corrent més petita. Després, en veritat, no deuen ser 3, i ens ho deia ell, jo no ho sé perquè és impossible saber-ho. No deuen ser 3 corrents, deuen ser 74, diguem. Però si fossin 3, aquesta seria la petita. Diu, el New Left aquest, del Partit Comunista Xino, parlo de fa 7 o 8 anys d'aquesta conversa, eh? Un bon dia van descobrir que hi ha una cosa que es diu socialisme de mercat, i els va agafar gran emoció. I ara tenen la seva fundació i el seu think tank, perquè Xina és tan gran que dona per tot, i per tant tenen les fundacions estupendes, uns think tanks amb uns científics boníssims que saben més de ciències socials que tots vosaltres, Judit. I em fan venir, i els he hagut d'explicar 400 vegades, i em fan tornar i fem seminaris, i s'ho saben. I llavors nosaltres vam dir, ostres, ara és que teníem la romàntica pretensió, diguem, que Catalunya, diguem, fos qui inventés la democràcia econòmica, i ara els xinos ens passaran per davant, diguem, i per tant ens guanyaran la carrera, perquè contra els xinos no hi ha res a fer, diguem, no? Nosaltres fèiem broma, perquè ara sempre hem fet broma, una broma, anava a dir sèria, no? És una broma maca, no sé si és, però és una broma maca de dir Catalunya, amb les col·lectivitzacions, l'homenatge a Catalunya de l'Orwell, de fet és dels pocs llocs de la història del segle XX en els que s'ha intentat un sistema que no és pròpiament un sistema comunista, perquè no era un sistema capitalista, que volia ser un sistema de propietat social una mica, no? I per tant, nosaltres tenim ja alguns galons acumulats. Una broma, diguem, no? Els xinos ens guanyen. Sí? Això ja no m'atreviria, però... Responsabilitat social. Responsabilitat social, mira, seré molt ràpid. Jo crec que la responsabilitat social, per dir-ho de manera simplificada, té dos cares. La cara dura i la cara bona, a veure si m'explico, diguem, perquè una de les cares és la cara dura. És a dir, si la responsabilitat social serveix per dir que els actors privats s'autoregulen, perquè ells, si ja són responsables, ja se'n regulen sols, i que per tant no cal que en vingui l'Estat a dir-los el que han de fer, aquesta és la cara tramposa de la responsabilitat social, però això dic que és la cara dura. Molta cara dura, duríssima, perquè les millors memòries de responsabilitat social, les millors memòries de responsabilitat social que s'han fet mai els últims anys, les van fer tots els grans bancs nord-americans els 2 anys previs a la crisi financera. Lehman Brothers, tots,
Merrill Lynch, tots, tenien les millors memòries de sostenibilitat. Llavors, mirava tu, però la pregunta me l'has fet tu, perdona. Llavors, el tanto. Ara, crec que la responsabilitat social és una disciplina necessària, ho crec. Crec que és útil, ho crec. Però hem de saber molt clar què volem. Jo què vull de la responsabilitat social? Que porti instruments precisament per avançar en la línia de la democràcia econòmica. És a dir, gràcies a la responsabilitat social, ara sabem què són els indicadors, què són les memòries i què són els balanços. Tot això és una sèrie d'instrumentals, diguem, no? Pràctics, tècnics, que són molt importants per avançar per aquest camí. És a dir, si diem que al final els criteris són democràcia i igualtat, jo puc tenir molta simpatia per les cooperatives, però no hem de juridificar el problema i, per tant, no es tracta només de si és cooperativa o no és cooperativa. Pot haver-hi pimes que siguin un exemple de democràcia econòmica sense ser cooperativa. D'on trobarem els instruments de mesura per saber qui és qui, who is who, en la vida econòmica? Doncs és veritat, la responsabilitat social els últims anys ha proporcionat una quantitat, diguem, d'utillatge pràctic, tècnic, conceptual. Llavors, en aquest sentit, sí, però la responsabilitat social en ella mateixa no arregla res. I en alguns casos pot espatllar moltes coses, diríem, no? Això és el que jo penso. I llavors el company del PP, feliç, tinc bons amics dels anys del Parlament, sempre deia, mira que un intenta no ser sectari en aquesta vida. I em vaig trobar fent comentaris que vaig pensar, hòstia, al final, que a vegades inconscientment sectari, perquè el comentari que feia és qui m'havia de dir a mi que entre els meus millors amics al Parlament, amb diferència dels pocs bons amics que jo tenia al Parlament, doncs una part important eren diputats del PP. I després de fer el comentari pensaven, i perquè no haurien d'haver-ho sigut, diguem. Però bé, un té aquestes coses. Per tant, ara, dit això, no he entès exactament si em deies que estàs d'acord i per tant he de fer un tuit immediatament dient que el model de referència del Partit Popular és la socialdemocràcia sueca o si et sembla que el papa és un animal perquè diu que el capitalisme mata, perdona, faig broma, diguem, no? És a dir, a mi m'agrada molt poder, per una vegada a la vida, doncs, apel·lar a l'alta autoritat i per tant ser l'oficialista, diguem, quan fem la crítica al sistema econòmic. Perquè a més crec que és bàsic la dimensió profètica de la crítica al sistema econòmic, crec que és bàsica, i qui pot aportar dimensió profètica és el Pere Casaldàliga, però també és el papa de Roma, diguem, no? Això està clar. Però és que jo crec que la gràcia d'aquesta frase que el capitalisme mata és, com t'ho diria, és estrictament certa. És a dir, a veure, aclarim-ho. He intentat dir, per capitalisme entenem el neoliberalisme, el neoliberalisme mata més que l'altre capitalisme no neoliberal. Mata més. En aquest sentit, la frase del Papa és estrictament certa. Què hem descobert amb la crisi? Que la desigualtat porta a la crisi i la crisi porta a més desigualtat. I que estan sent més sostenibles i menys propenses a la crisi les economies més igualitàries que les menys igualitàries. Doncs, ni que només sigui per això, hi ha una quantitat de sofriment social i en alguns casos de mort. Però ja no parlem de mort, de sofriment social que són conseqüència del sistema econòmic i que podrien no ser-hi aquest sofriment social, perquè des d'aquest punt de vista podríem passar d'un sistema econòmic, jo ho he fet simplificat perquè en una hora i mitja tampoc pot entrar, menys neoliberal i més redistributiu, diguem, més igualitari. I és en aquest sentit que m'agafo a la frase del Wojtyla. No, estic totalment d'acord amb tu i de fet jo ja ho he intentat avançar abans, que un dels... És a dir, el capitalisme no té un amor especial pel liberalisme. El fa servir quan li convé i quan li convé i quan no li convé no. I ho va dir l'Adam Smith, que és el pare del liberalisme, que les coses anirien així. És a dir, sempre pensem el comerç internacional. Som superliberals pel que fa a la indústria, perquè aquí la lliure competència ens permet guanyar. I en canvi som zero liberals pel que fa a l'agricultura, perquè aquí la lliure competència ens faria perdre. Doncs el mateix. És a dir, el sistema capitalista és molt liberal pels treballadors i desregulem el mercat de treball, i ara no entro en polèmiques concretes, i en allà liberals a tope.
i tu mateix em reconeixes que és molt menys liberal del que hauria de ser amb els bancs. Amb els forts no som liberals. Amb els forts deixem que els forts segrestin l'Estat i que facin intervenir l'Estat per protegir els seus interessos. I amb els dèbils som liberals. Sempre ha sigut així. Per tant, jo ja he dit, el problema no és el liberalisme, el problema és el capitalisme. I de fet el capitalisme ha arruïnat les millors intuïcions del liberalisme. Jo crec que en aquest sentit ningú reivindica el model comunista, diguem. Jo crec que el model comunista té la virtut que ara s'ha verificat d'haver fet possible l'existència de l'alternativa social, l'existència dins del capitalisme d'una alternativa socialdemòcrata. Sí, i acabarem amb això, en aquesta resposta, que no sé si serà l'última. Vull dir, si hi ha més preguntes, jo puc estar aquí fins que Llorenç em tregui a bastonades. La crisi dels anys 30, un cop constatat que el problema venia, diguem, d'aquell capitalisme sense control democràtic, es va trigar pocs anys a fer una gran reforma. Primer la va fer el Roosevelt, bueno, aquí va caldre una guerra mundial a Europa. A Estats Units la va fer el Roosevelt i després Europa es va fer per, no, el pacte de postguerra, i les coses no van continuar igual. Què és el que ens té estupefactes d'aquesta crisi? Absolutament estupefactes d'aquesta crisi, almenys a mi, jo crec que una gran part de la gent. Que sabem que és conseqüència, diguem, d'aquesta mala regulació, d'aquesta lògica neoliberal, d'aquest capitalisme sense garanties, sense fre democràtic. Portem 5 anys, 6, de crisi. En alguns països ja l'han superat, en d'altres no, però l'economia europea especialment i mundial en el seu conjunt no està recuperada pròpiament, oi? I el primer any va sortir fins i tot el Sarkozy dient hem de refundar el capitalisme, igual que va sortir el Roosevelt l'any 30 dient hem de refundar el capitalisme, però el Roosevelt el va refundar i el Sarkozy no, i la Merkel no, i l'Holanda no, i el Zapatero no, i ningú no. De moment. Els nòrdics aguanten ells pel seu compte perquè resisteixen, però aquí no s'està refundant. Jo constato que això vol dir que l'existència d'una alternativa a la Unió Soviètica, que no la reivindico ni molt menys, va permetre que el capital cedís als anys 30 i que passessin d'un paradigma econòmic liberal a un paradigma econòmic keynesià, i que la inexistència d'un rival que faci por, diguem, a l'any 2008, 2009, 2010, 2011, ha fet que a l'any 2008 estiguéssim en un paradigma bàsicament neoliberal i que totes aquestes reformes que jo us deia a la segona part de la conferència, unió fiscal, regulació financer, poquet, per no dir res de res en alguns casos. I per tant, contra el que va passar en aquell moment, ara estàvem en un paradigma i 5 anys després, a la pràctica, més enllà dels discursos, seguim en el mateix paradigma. El keynesianisme va durar 12 mesos. Si la Unió Europea va tenir 12 mesos keynesians. I al cap de 12 mesos van venir els mercats del deute, van dir les primes de risc, s'ha acabat la festa, fora, política monetària i prou. Però res d'activisme fiscal, res d'inversió pública, res del que en principi dius. Què passa? Home, diverses coses passen, però una de les coses que passen és que ara no hi ha el papo que faci por. Per què? Dins de manera molt simple. A qui va tenir por el capital als anys 30, segurament no eren les víctimes de la crisi. A qui va tenir por el capital als anys 30 era el comunisme. I va cedir. I ara, per què? Perquè les víctimes mai fan por. Les víctimes de la crisi fan por. Les víctimes de la crisi, en tant que víctimes de la crisi, no fan por. Quina por li haurien de fer amb el capital? I el capital avui, l'únic que té davant són les víctimes de la crisi. I si l'únic que té davant el capital són les víctimes de la crisi, per què hauria de cedir? Per tant, el capital no està cedint, els bancs sistèmics segueixen existint, els sous dels banquers funcionen amb els mateixos bonus, els derivats no són regulats, etc. Els hedge funds segueixen cambrant les seves anxes, perquè tu només cedeixes quan tens por. I de qui té por? Els hedge funds de qui haurien de tenir por?